I'm very no English me very emotional for listen me no understand anything words, but it's very heavy for me listen you poems. Lovely. M'hagués encantat saber anglès avui. Sola amb les espurnes i el batec. Batec és no mira enrere. Don't look back. Em basten la caputxa i el cistellet. It's good for me. What's his name? And de quina panxa trinxada tornaré a néixer. Aquest és bàsicament autobiogràfic. Què vols ser de gran? Ballarina. Trapecista cabaretera d'aquestes que mostren les cuixes? Sí, most l'entrecuix de l'enteniment. Desmai de tricornis per la gosadia. Vols translation? O passes? Ja duim massa gin tònic per translation. I si no ho entenen res. Bueno, venga, vámonos, que vamos. A ver cuál hacemos. Venga, vámonos con este. Distreta, quan torna a contemplar-me, ja no hi som. Si naufragàs haver perdut el rumb, vaig naufragar. Si bussejàs haver perdut oxigen, així va ser. Si divisar un illot pareixia impossible, el vaig fabricar. I aquí em tens, de Robinsona peluda, sense entendre aquests desconeguts. Vivim eterns i som caducs, porucs, distrets en tèrboles cançons i un conjunt de bajanades que inventam importants. Tu, ell i jo. Un disc deixat i sorgir l'oportunitat. Ple insospitat, recent estrenat, que m'agradaràs de seguida va quedar constatat, però per cortesia jugarem tots sense tria. Ell anar a fer el sopar, el menjador sols per a nosaltres. I és que ja se sap, la cuina és lenta i dedicada. Lo habéis pillado. I aquesta acabarem amb una oda a les vees que també mos mereixem viure, a les que mos surten canes i tot això. Acaba amb aquesta.
Cabells blancs, ufans, sou el que som, acte innoble, disfressant la vostra puresa, fidelitat a la blanca tardor, convida a la serenor, aquesta que ve amb els anys, i a poc em vaig reconciliant amb el que som.